Bona tarda. Avui és la darrera de les conferències que tenen per objecte presentar els grans documents del Concili Vaticà II. Ens quedarà després, per la setmana que ve, una conferència sobre la recepció del concili i la taula rodona final sobre el concili avui. El tema d'aquesta tarda és la Constitució Sacrosanctum Concilium sobre la litúrgia. És la primera de les constitucions que va ser aprovada pel concili, però l'atzar ha volgut que en aquest cicle sigui la darrera de ser tractada. De totes maneres, en aquest cas, em sembla que es pot dir que l'ordre dels factors no altera el producte. Això, ja ho vaig dir, em sembla, la setmana passada, es deu al fet que hi ha hagut problemes d'agenda, han tingut problemes d'agenda alguns dels conferenciants. Bé, per parlar de la litúrgia, del document del Concili sobre la litúrgia, tenim el pare Ignasi Fossas, que és monjo de Montserrat. Montserrat és un referent per tantes coses i també per a la litúrgia. El pare Fossas va ingressar al monestir el 1986 i va professar com a monjo el 1988. Va ser ordenat de prevere el 2002 i actualment, des de la tardor passada, és el prior de la comunitat benedictina de Montserrat. Té estudis bastant diversificats perquè és llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, és llicenciat en Litúrgia per l'Institut Litúrgic de Sant Anselm de Roma i ha cursat també el programa d'alta direcció d'empreses a l'IS Business School de la Universitat de Navarra. És professor de l'Studium de Montserrat i de l'Institut Superior de Litúrgia de Barcelona, incorporat a la Facultat de Teologia de Catalunya. És autor de diverses publicacions i traductor de diverses obres, preferentment sobre temes litúrgics, de manera que és una de les persones segurament més preparades per poder-nos parlar de la Constitució Sacrosanctum Concilium del Concili Vaticà II. Moltes gràcies, Ignasi, per la teva disponibilitat i tu tens la paraula. Agraeixo al doctor Pere Lluís Font aquesta presentació tan amable i tan ponderada que ha fet de la meva persona i de les meves aptituds. I agraeixo a la Fundació Joan Maragall que m'hagués convidat en aquesta sessió. Abans de començar aquesta conferència voldria fer una breu reflexió personal que ja haig de matisar perquè tal com la tenia escrita no era exacta. Fins ara, haig de dir, bona part dels qui parlaven del Concili Vaticà II en aquest curs on eren contemporanis i en certa manera en van ser o se'n sentien protagonistes i alguns ho havien estat amb més o menys intensitat. És el que passa amb altres conferenciants d'aquest cicle i és el que passa amb moltes persones dels qui parlen del Concili Vaticà II. Jo recordo a Montserrat els meus professors, a Roma, bona part, no tots, però bona part dels meus professors havien estat protagonistes, en certa manera, on havien estat contemporanis. Un servidor, en canvi, soc d'una altra generació. Vaig néixer molt pocs anys abans del concili, durant el pontificat de Joan XXIII, però, tot i no ser-ne, diríem, protagonista i a ser molt petit, he conegut la generació que el va viure i alguns protagonistes, com el pare d'Albert Franquesa, i en certa manera, que va ser un dels membres del primer assessor dels bisbes espanyols al concili i després membre del Concilium ad exequendam Constitutionem de Sacra Liturgia, que era l'equip d'experts que revisaven o treballaven en la reforma dels llibres litúrgics. Hi ha també altres generacions que segueixen a la meva, gràcies a Déu, i suposo que per precaució no han convidat cap ponent d'aquesta edat més jove. És normal, doncs, que molts dels qui m'escolten, molts de vostès, tinguin la sensació que, en certa manera, soc un intrús o un cadell
i ves que els he de venir a explicar del concili, que per mi és història passada i no pas història viscuda. Em trobo, per tant, en una situació semblant, mutatis mutandis, i amb tots els respectes, oi?, a la de Sant Lluc. És a dir, em toca parlar, cito literalment, dels fets que es van esdevenir, ara fa 50 anys, a partir del que ens han ensenyat els qui des del principi en foren testimonis oculars i a partir també dels escrits que l'esdeveniment conciliar va produir. Em referiré, doncs, al primer dels documents del Vaticà II, la Constitució Sacrosanctum Concilium, sobre la Sagrada Litúrgia, aprovada el 4 de desembre de 1963. Ho faré rellegint el text d'aquesta Constitució i seguint les anotacions de dos dels seus protagonistes, amb la qual cosa em retrato, i no em sap greu. Un d'aquests, en primer lloc, del dietari que va escriure, que ja m'he referit abans, el pare Adalbert Franquesa. El pare Adalbert, com el coneixíem els monjos, era un monjo que va entrar al monestir l'any 1924 i que havia estat estudiant de litúrgia en un moment en el qual els estudis de litúrgia no eren reglats acadèmicament, però l'abat Marcet el va enviar a estudiar litúrgia a l'abadia alemanya de Maria Laach, en el període, diríem, entre les dues guerres mundials. Esdevingué un dels consultors en aquesta matèria dels bisbes espanyols i va tenir la bona pensada d'escriure un dietari durant els anys que va durar el concili, que és inèdit, no està publicat. Evidentment, aquest dietari del pare Adalbert no té la fama del diari del concili del pare Congar, però és molt útil per conèixer l'ambient que es respirava en aquell moment, a més de conèixer alguns detalls interessants del treball conciliar. Preparant aquesta conferència he pensat que un dels avantatges del pare Adalbert durant la seva estada a Roma, a part de la seva capacitat de treball, a part de la seva simpatia, els que l'hagin conegut d'aquí, a part de la seva simpatia arrabassadora, tenia un altre gran avantatge, i és que parlava alemany, perquè havia estudiat a Maria Laach. A més de francès i italià, i no cal dir llatí. Però l'alemany jo crec que li donava una projecció, sobretot entre els grans especialistes de litúrgia del centre d'Europa i de l'àmbit germànic, que altres persones no tenien. I això per ell jo crec que va ser un gran avantatge per ell. A part, com dic, de la seva capacitat proverbial d'entendre's amb tothom. Pensin a nivell simplement purament anecdòtic. El pare d'Albert era capaç al dematí d'estar amb, ara ja es pot dir perquè ja és mort, amb el bisbe de Palència, que li deia: ustedes los liturgistas, pero que dicen con esto de la concelebración, pero tantas... Com? Perquè els que li deien, escolti, un dels temes era si es troben molts capellans junts, a les comunitats monàstiques sobretot, és molt millor la concelebració, això es correspon al que es feia a l'antiguitat, etc. I el bisbe de Palència li deia, però ¿cuántas misas dejarán de celebrarse y cuánta gloria a Dios se perderá? Doncs el pare d'Albert era capaç d'escoltar tranquil·lament el bisbe de Palència dient-li això i segurament somriure-li, i a la tarda podia anar a visitar el pis dels monjos de Thésée, parlar amb Frère Roger o parlar amb els experts o amb els convidats no catòlics al concili, o parlar amb Martí Mort o amb el pare Bagazzini o amb el doctor Bonet, que evidentment confabulaven entre cometes per aconseguir que se celebrés o que s'introduís la concelebració o que es cantés en gregorià a les misses d'inauguració de les sessions conciliars, etc. O ell es pensava poder aturar que s'introduís el nom de Sant Josep al cànon. De fet, en aquest dietari un dia diu: estava parlant amb aquest grup de liturgistes experts, Wagner, Jungmann, etc. Diu, em sembla que els hi ha donat l'argument definitiu perquè no incloïssin Sant Josep al cànon.
l'argument definitiu pel pare d'Albert, això va ser un argument definitiu ja per tota la seva vida, va dir l'argument ecumènic. És a dir, els no catòlics no entendrien que es toqués el cànon. Llavors és molt divertit perquè poques setmanes després, en una sessió conciliar, el secretari d'Estat, Cicognani, va anunciar públicament que s'afegia Sant Josep al cànon per desig del papa. I el pare, com dic a la conferència, el pare d'Albert anota en el dietari, sorpresa. Doncs bé, aquest era el pare d'Albert, una persona fascinant, en part format en aquest període, diríem, en el qual els estudis de litúrgia, a Maria Lach, sobretot en aquest àmbit germànic, es feien molt bé i molt seriosament, i també després amb una dimensió, diríem, de treball personal molt important i amb una gran donació. Doncs bé, ell va tenir l'encert d'escriure aquest diari que, perdonin també la referència autobiogràfica, jo no vaig aconseguir mai llegir. Va ser els últims anys de la seva vida, quan ja estava a la infermeria, que llavors va permetre que es fos transcrit i ara és quan l'he llegit. Però jo moltes vegades he estat encara alumne seu i, evidentment, era una mica com l'avi i el net, no? I jo li deia, pare d'Albert, deixi'm llegir el diari. No, deixa't estar. I no hi va haver manera que me'l pogués veure. L'altre autor del qual em serviré és Joseph Ratzinger, concretament un article que va publicar el 2003 amb motiu dels 40 anys de la Constitució sobre la Sagrada Litúrgia, titulat Retrospectiva i Prospectiva, i que han reeditat a les seves obres completes. De fet, 10 anys després, allò era motiu dels 40 anys, és difícil, per mi almenys, afegir-hi coses. El 16 d'octubre de 1962, aquesta és una anècdota que jo havia sentit explicant el mateix pare Franquesa, el 16 d'octubre de 1962 el pare d'Albert rebia un telegrama de Roma que deia, en el món eclesiàstic això de rebre un telegrama de Roma, ara sol ser una trucada del nunci, però llavors rebre un telegrama de Roma era una cosa molt misteriosa, no? I que sempre creava molta expectació. El telegrama deia, venga primer avión, salúdale, obispo secretario. 2 dies més tard, el pare Franquesa arribava a l'URBS en un vol de la Panam, juntament amb uns claretians que portaven el braç de Sant Antoni Maria Claret. Havia estat cridat com a assessor, suposo que el portaven per pregar pel concili. Havia estat cridat, dic, com a assessor de l'episcopat espanyol en temes de litúrgia, llavors no es parlava encara de conferència episcopal perquè no existia, i l'endemà d'arribar havia de fer una conferència als bisbes sobre el segon capítol de l'esquema preparatori o l'esquema previ que s'havia presentat de litúrgia. El segon capítol, com després també és a la Sacrosanctum Concilium, tractava de l'Eucaristia. Ell explica en el dietari que es va passar la nit treballant i va dormir només 2 hores. Això gairebé per, diríem, quan un arriba al monestir amb 20 i pico d'anys i es troba un senyor de 70 que li explica això del Vaticà II era gairebé com una epopeia. El dia 22 d'octubre es començava a tractar a l'aula conciliar l'esquema de litúrgia. El dietari que va anar escrivint paral·lelament al pare d'Albert permet fer-se una idea de l'ambient en el qual es van desenvolupar les sessions. Un treball intens, la generació de moltes expectatives, l'experiència conciliar, que d'una banda exaltava els esperits i de l'altra posava en evidència les diferències de tota mena entre els bisbes, origen, formació, disposicions personals, aptituds, etc. Mentre s'anava perfilant el contingut del concili, que tampoc era tan clar com això, i també el mètode de treball, que a més de no ser elaborat, no estava prou experimentat. Encara dins del preàmbul voldria afegir una nota metodològica. En aquest punt m'inspiro en el famós discurs de Benet XVI a la Cúria Romana el 22 de desembre del 2005, on resumia les posicions enfront del Vaticà II en 2 actituds fonamentals, el que ell anomena l'hermenèutica de la discontinuïtat o de la ruptura i, d'altra banda, l'hermenèutica de la reforma o de la renovació en la continuïtat. Cada un d'aquests plantejaments té conseqüències en la manera de llegir i d'interpretar els textos conciliars. El meu desig a l'hora de presentar la Constitució Sacrosanctum Concilium sobre la litúrgia
és de col·locar-me en el solc de l'hermenèutica de la Reforma. Em fixaré en el text, doncs, no com en el resultat mediocre de pactes, d'estira i arronses, de concessions poc valentes al passat per tal d'aconseguir la unanimitat, sinó com la veritable expressió de l'esperit del concili, tenint present, esclar, les limitacions pròpies de la contingència humana i de la dinàmica de la història. Anem a veure amb més detall doncs, els trets principals de la Sacrosanctum Concilium i del seu procés d'elaboració. Fonamentalment dedicaré un apartat a la presentació del document, un altre a respondre a la pregunta què va significar o què va representar en aquell moment i un tercer apartat a respondre a la qüestió què significa o què representa o què ens diu avui la Sacrosanctum Concilium. Començo pel primer punt, la presentació del document. Com hem vist, la Constitució de Litúrgia s'aprovà el 4 de desembre de 1963, és a dir, en la segona sessió del concili, però s'havia començat a discutir poc més d'un any abans. De fet, entre els esquemes presentats per la comissió preparatòria era el més elaborat i el que estava més a punt. Durant les congregacions i en la comissió corresponent es van fer canvis i retocs, però l'estructura fonamental i el contingut es van respectar, a diferència del que va passar amb altres esquemes, que foren rebutjats de ple, com és el cas de l'esquema de Revelazione, que després esdevindria la Dei Verbum, i que va seguir immediatament en la discussió el de litúrgia. De fet, l'esquema presentat recollia en bona part les aportacions més significatives del moviment litúrgic que s'havia anat desplegant a tota Europa durant la primera meitat del segle XX i que havia trobat en l'encíclica de Pius XII Mediator Dei una mena de confirmació oficial. La presència en la comissió preparatòria de destacats liturgistes com ara el pare Bugnini, el pare Bagazzini, Jungmann, M. George Martimort, Schmidt, que havia treballat molt en la reforma de la Setmana Santa, Mario Righetti, Antoine Chavas, Bot, Henk, Ognatibia, etc., explica el que podríem anomenar l'aterratge suau de l'esquema de litúrgia a l'aula conciliar. En el procés de discussió de l'esquema, que donaria lloc a la Sacrosanctum Concilium, els temes més freqüents es podrien agrupar en dos blocs, els de tipus doctrinal i els que feien referència a canvis o modificacions en els ritus. Després del concili, un dels elements més clars i perceptibles de la petjada que va deixar a l'Església seria la reforma litúrgica, que és la concreció d'aquest segon bloc, la modificació dels ritus. Amb tot, els temes doctrinals no eren pas menys importants i només cal llegir el primer capítol de la Sacrosanctum Concilium per adonar-se de la transcendència d'aquesta part del document. Recordo molt esquemàticament i molt breument el contingut de la Constitució. En primer lloc, el primer capítol, el que anomena Principis generals per a la reforma i el foment de la Sagrada Litúrgia, el capítol segon dedicat a l'Eucaristia, el tercer dedicat als altres sagraments i sagramentals, el quart dedicat a l'ofici diví, el cinquè a l'any litúrgic, el sisè a la música sagrada i el setè a l'art sagrat i objectes de culte. I curiosament hi ha un apèndix amb una declaració sobre la reforma del calendari. El concili no s'oposava a l'elaboració d'un calendari fix i assignar la festa de Pasqua a un diumenge determinat, concret, que no es mogués, sempre que hi hagués un acord ecumènic sobre el tema i que un calendari perpetu amb validesa civil respectés la setmana de 7 dies amb el diumenge sense afegits de dies fora de la setmana. Curiosament, aquest punt de la reforma del calendari, almenys és la meva impressió, no ha trobat cap concreció, no sé si per manca d'interès o per dificultats a l'hora d'assolir el consens necessari. De fet, si es busca en la bibliografia posterior, mentre és abundosa i abundant sobre molts temes de la Sacrosanctum Concilium, sobre aquest apèndix del calendari aviat s'acaba.
Aquest esquema de la Sacrosanctum Concilium, els principis generals, l'Eucaristia, els sagraments, el que podríem dir després el temps, l'alt d'ofici diví, l'any litúrgic, i després els temes més, diríem, música sagrada, art sagrat, etc. Aquest esquema el trobem ja en el Tractat de Litúrgia que publicà M. George Martí Mort l'any 1961 i es repetirà, per tant abans de la Sacrosanctum Concilium, i es repetirà en poques variants en els manuals d'aquesta matèria que s'aniran publicant els anys següents en les principals llengües, francès, italià, alemany, anglès, castellà. La primera cosa que cal destacar de la Sacrosanctum Concilium, com ha dit el doctor Pere Lluís Font, és que va ser el primer document aprovat pel concili. Això es nota, recordo que ens ho deia un professor a Montserrat, es noten les paraules del títol, que semblen molt menys pensades que les dels documents posteriors. Els documents normalment del magisteri són coneguts per la primera o dues primeres paraules i mentre Lumen Gentium, Gaudium et Spes, etc., sonen molt bé i diuen ja molt del contingut, Sacrosanctum Concilium simplement sembla que no ho van pensar gaire, potser perquè era el primer. Probablement fou així per motius contingents, però hi ha hagut qui n'ha fet també una lectura teològica. Començant per la litúrgia, el concili posava l'accent de manera inequívoca sobre el primat de Déu, sobre la prioritat absoluta del tema Déu, i senyalava la glorificació de Déu i la invocació de la seva gràcia com elements primordials de la vida cristiana. Com hem dit al començament, aquest apartat, en el text de la Sacrosanctum Concilium, en el començament d'aquest apartat, hi trobem diferents, en la Constitució hi trobem diferents nivells que he resumit en dos blocs, els temes doctrinals i les indicacions de cara a la reforma dels ritus. Hi trobem, doncs, des dels Alciora Principia, l'expressió aquesta, Alciora Principia, o si volen això, principis fonamentals o els principis més importants, l'expressió és del motu proprio de Joan XXIII, Rubricarum Instructum, del 25 de juliol de 1960, en el qual el papa Joan XXIII deia nosaltres ara proposem aquí una reforma de les rúbriques esperant que el concili expressi o expliciti els Alciora Principia de la litúrgia. Bugnini, que és va ser la persona que estava al comandament de la sala de màquines de la reforma litúrgica, Annibale Bugnini, i que després va acabar d'anunci a l'Iran, en temps de Khomeini, amb un d'aquells moviments de la política vaticana. Bugnini distingeix en aquests Alciora Principia entre els principis orientatius, la litúrgia com a exercici del sacerdoci de Crist, la litúrgia culmen et fons de la vida de l'Església, la participació plena, conscient i activa, la litúrgia com a manifestació de l'Església, la substancial unitat i no rígida uniformitat, l'equilibri entre sana tradició i progrés legítim i distingeix aquests principis orientatius dels principis operatius, la llengua, la paraula de Déu, la catequesi, el cant i la reforma de la litúrgia. Poso només, llegeixo breument, algun exemple d'aquests dos blocs per veure clarament la diferència. Per exemple, entre els principis fonamentals, la litúrgia és el cim al qual tendeix l'acció de l'Església i a la vegada la font d'on brolla tota la seva força. En efecte, els treballs apostòlics s'encaminen a això, que tots els que han estat fets fills de Déu per la fe i el baptisme es reuneixin, lloïn Déu en l'Església, participin en el sacrifici, aquí s'entén l'Eucaristia, i mengin del sopar del Senyor. O bé, el gran sacerdot de la nova i eterna aliança, Jesucrist, assumint la naturalesa humana, ha introduït en aquest exili terrestre aquell himne que és eternament cantat al cel. Això és la introducció a l'ofici diví. Ell uneix a si mateix tota la comunitat dels homes i se l'associa en entonar aquest diví cant de lloança. En efecte, aquest ministeri sacerdotal continua per mitjà de la seva mateixa Església, que lloa el Senyor sense parar i intercedeix per la salvació de tot el món,
no sols amb la celebració de l'Eucaristia, sinó també d'altres maneres, especialment amb la celebració de l'ofici diví. Entre el segon bloc d'elements més pràctics, diríem, o més concrets, per exemple, el número 20, les transmissions de les accions sagrades per ràdio i televisió, sobretot si es tracta de la missa, han de ser fetes amb discreció i dignitat, sota la direcció i la responsabilitat d'una persona idònia destinada a aquest ofici pels bisbes. O bé el número 94, per santificar de debò el dia i per resar les hores mateixes en fruita espiritual, convé observar en la recitació el temps que correspon aproximadament al moment real de cada hora canònica. Recordo que aquest era un punt, el pare d'Albert ens explicava a classe que això era la veritas orarum, és a dir, que quan un resa laudes sigui al matí, quan surt el sol, que quan un resa vespre sigui vespres, quan es pon el sol, que quan un resa nona, doncs sigui aproximadament a l'hora de nona. I quan arribàvem aquí sempre explicava l'exemple del cardenal Richelieu, que acumulava els oficis de 2 dies entre una estona abans de les 12 de la nit, feia el d'un dia, i una estona després de les 12 de la nit feia tot l'ofici de l'altre dia, i així, amb una estona comprimida en una nit, ja havia resolt la pregària de l'ofici diví, perquè era obligatori per als clergues sota pena de pecat mortal, i d'aquesta manera es podia dedicar als afers importants que eren els de la política. Repasso breument el contingut de la Constitució. Després d'una breu introducció responent a la pregunta de per què el concili s'ocupa de litúrgia i que recuperaré al final de la conferència, el capítol primer presenta els principis generals per a la reforma i el foment de la litúrgia. Es tracta d'exposar la naturalesa de la litúrgia i la seva importància en la vida de l'Església, fent veure com l'obra de la salvació, acomplerta per Crist i continuada per l'Església, s'acompleix en la litúrgia. És molt important aquí el número 7, que insisteix sobre la presència de Crist en la litúrgia i diu que aquesta és considerada com l'exercici del sacerdoci de Jesucrist, en la qual, per mitjà de signes sensibles, se significa i es realitza la santificació de l'home d'acord amb la naturalesa de cadascú. I tot el cos místic de Jesucrist, o sigui, el cap i els seus membres, exerceix el culte públic íntegrament. Aquí hi ha, molt ben explicat, diríem, els 2 grans moviments de tota acció litúrgica i en el fons de la vida cristiana, d'una banda la glorificació de Déu i d'altra banda la santificació dels homes. I continua dient el número 7, cap altra acció excel·leix en l'Església per damunt de l'acció litúrgica, la qual cosa reclama també de les accions litúrgiques la dignitat i la correspondència que els correspon amb els llibres litúrgics. Tot seguit insisteix en la necessitat de promoure la formació litúrgica, primer del clergat, després dels fidels, per tal de facilitar així la participació plena, conscient i activa d'aquests en les celebracions. S'enumeren a continuació els criteris i les normes generals que han de guiar la reforma litúrgica. Trobar l'equilibri entre tradició i progrés, subratllar la preferència per la celebració comunitària, la participació diferenciada o anomenat també principi de subsidiarietat, és a dir, que en les celebracions cadascú ha de fer tot i només allò que segons la naturalesa del ritu i les normes litúrgiques li pertoca, l'acòlit d'acòlit, el diaca de diaca, el prevere de prevere, el bisbe de bisbe, els fidels el que els correspon com a fidels, la recerca de la noble senzillesa dels ritus, evitant repeticions inútils, el foment del coneixement i l'amor a la Sagrada Escriptura, el tema de la llengua litúrgica, el binomi llatí-llengua vernacla, per acabar amb unes normes per l'adaptació dels ritus a les diverses tradicions. Aquest capítol primer es clou amb unes indicacions sobre el foment de la vida litúrgica a la diòcesi i a la parròquia i amb l'impuls de comissions territorials i diocesanes. El capítol segon tracta breument de la institució de l'Eucaristia, subratllant la seva dimensió de sacrifici, de memorial del misteri pasqual, de sagrament de pietat, de senyal d'unitat, de vincle de caritat i convit pasqual per establir una sèrie d'indicacions per a la reforma de la missa, amb l'objectiu d'afavorir la participació dels fidels. Hi apareixen els temes que els pares havien expressat durant les congregacions,
la major riquesa de l'escriptura, l'interès per l'homilia i la necessitat d'obligar a la predicació, la pregària dels fidels, l'ús de la llengua vernacla, la comunió sota les dues espècies i la concelebració. El capítol tercer comença amb la distinció teològica entre sagraments i sagramentals i preveu tot seguit la reforma dels ritus corresponents. Els de la iniciació cristiana, aquí només parla de baptisme i confirmació perquè l'Eucaristia ja n'ha parlat abans, penitència, unció dels malalts, ordenacions, matrimoni i sagramentals, amb un apartat especial sobre la professió religiosa i les exèquies. Els capítols quart i cinquè inclouen el que normalment s'anomena la santificació del temps, és a dir, l'ofici diví pel que fa a la jornada, el dia, i l'any litúrgic pel que fa al cicle anual, també seguint l'estructura dels capítols anteriors. Al començament, el fonament doctrinal, he llegit la introducció doctrinal a l'ofici diví i espiritual, i després les normes per a la reforma tant de l'ofici com del calendari. I els dos últims capítols, com ja he dit, tracten dos aspectes fonamentals en les celebracions litúrgiques. La música sagrada, recordo que el moviment litúrgic es va començar o bé amb Don Baudouin l'any 19 o bé anteriorment amb el papa Sant Pius X el 1903 amb el document Tra le Sollecitudini, que va ser el primer que va escriure, al qual feia referència a les celebracions litúrgiques, a la participació amb una incidència especial sobre el tema de la música. Vull dir que ha estat un tema que sempre recorre, diríem, per l'interior de la reforma litúrgica. En aquests dos camps, el de la música sagrada i l'art sagrat, la Sacrosanctum Concilium fa un esforç d'equilibri tot subratllant, d'una banda, la importància i el valor de la tradició artística i musical aplicada a la litúrgia i alhora mantenint l'obertura als nous corrents artístics que cada època pot aportar. I el text acaba amb l'apèndix sobre el calendari, el que ja m'he referit. Què va representar en aquell moment la Sacrosanctum Concilium? És evident que aquest document venia a ser com l'esclat del moviment litúrgic, com la fruita madura d'un arbre que havia anat creixent a Europa des de principis del segle XX. M'acabo de referir al motu proprio de Sant Pius X, a tota la tasca, recordem, de Don Baudouin, un benedictí belga amb una biografia de pel·lícula de James Bond, Romano Guardini, per exemple, entre altres, principalment a redós dels monestirs benedictins i d'altres llocs significatius, abadies com Boiron, Maria Lach, Maretsu, Montcésar, Montserrat mateix, recordin que el 1915 se celebra el primer congrés litúrgic, i ara trobava aquest moviment el reconeixement més ampli i més clar per part del magisteri. Per respondre a la pregunta de què va representar la Sacrosanctum Concilium en aquest moment, ens podem cenyir també els dos blocs que la configuren, el bloc doctrinal i el de la reforma ritual. A nivell doctrinal, l'impacte va ser molt important. Ja havia estat preparat, crec, aquest impacte pel moviment litúrgic que havia produït obres com el famós llibre del pare Cipriano Bagaggini i il Senso Teologico della Liturgia, el sentit teològic de la litúrgia, publicada l'any 1957 i successivament reeditada i traduïda als principals idiomes. Una obra que era innovadora només pel títol. Els explico una anècdota. Hi havia un monjo boníssim, simpatiquíssim a Montserrat, un dels monjos quan jo vaig entrar ja gran i que després va ser centenari, el pare Agustí Figueres. Quan jo estudiava a Roma, una de les vegades que vaig tornar a Montserrat, un dia em va venir i em va dir: «Escolti, vostè què estudia a Roma?» Dic, litúrgia, perquè era sord, i quan li interessava feia veure que no hi sentia. I dic, litúrgia per Agustí. Diu, rúbriques! I es va posar a riure amb aquella rialla maliciosa que tenia. Perquè per la generació del pare Agustí, la litúrgia era sinònim de rúbriques, és a dir, els textos en vermell dels llibres litúrgics que explicaven què s'havia de fer, com s'havia de fer, què no s'havia de fer, és a dir, les normes per la celebració vàlida dels ritus. I prou, la litúrgia era això. I després, evidentment, en els monestirs, cosa molt important, confegir el que en diem la gallofa, és a dir, el calendari litúrgic. Això eren els especialistes de litúrgia, eren els que feien això.
Si avui és sant tal, si demà és sant qual, si és de què. A més, el calendari era molt més complicat que no pas ara. Per tant, les categories de cada festa, de cada solemnitat, de cada d'allò... Per tant, era això. Per tant, l'any 1957, publicar un llibre titulat El sentit teològic de la litúrgia era revolucionari. Situar la litúrgia primordialment en l'òrbita de la teologia, quan per a molts es trobava encara en l'àmbit de les rúbriques i en l'expressió de la virtut de pietat, no era pas un canvi banal. Recordo que el pare d'Albert també explicava una altra anècdota molt simpàtica, un bisbe espanyol que li deia «Es que para ustedes los liturgistas todo es liturgia, y claro, tanta teología, todo es teología, todo es teología, todo es teología de la liturgia». Y el pare d'Albert le dice «Señor obispo, pero claro, pero la celebración de la Eucaristía será teología, ¿no?» Y el bisbe le va a contestar, bueno, claro, si me metes la misa en la liturgia, entonces sí, perquè vegin una mica per on anaven els trets. Es nota, evidentment, la mà del pare Bagazzini en la redacció del capítol primer de la Sacrosanctum Concilium i en els números de caire doctrinal dels altres capítols, és evident, no podia ser d'altra manera, i sort que hi havia el pare Bagazzini. El número 7, per posar un exemple, el que ja m'he referit, és tan bo, està tan ben escrit i és tan ric que no fa gaire encara va servir a Benet XVI per fer una preciosa catequesi i encara més preciosa estirada d'orelles en ocasió de la darrera audiència als membres del Camineo Catecumenal. En l'àmbit doctrinal, cal dir que les aportacions de la Sacrosanctum Concilium són d'una gran solidesa i han permès repensar el lloc de la litúrgia en el conjunt de la teologia i de l'espiritualitat, i crec que aquí encara hi ha molt camp a recórrer. La Constitució descriu el nucli i l'essència de la litúrgia fent servir les grans idees de fons de la tradició bíblica. Així trobem la metàfora de l'Església com a esposa, la litúrgia com a compliment del misteri nupcial entre Crist i l'Església, el tema de l'aliança iniciada al Sinaí i realitzada definitivament en l'últim sopar, el caràcter còsmic de la litúrgia que abraça cel i terra, amb la persona humana tota sencera i tants elements materials de la creació. Amb tot, l'element doctrinal de més valor subratllat pel text és la centralitat del misteri pasqual en la vida cristiana. Es pot ben dir que la Pasqua constitueix la categoria central de la teologia litúrgica del concili. Tots els altres aspectes es retroben en el misteri pasqual. La Pasqua és la institució i el compliment de la nova aliança, és l'expressió de les noces de l'anyell, la Pasqua és el trànsitus, el passar més enllà per excel·lència de la vida a la mort i de la mort a la vida, del món a Déu, del visible a l'invisible, del temps a l'eternitat, d'aquest món a la Jerusalem celestial. La Pasqua és encara com un tast, com una penyora del cel, és la compenetració entre la litúrgia celestial i la litúrgia terrenal. Hi ha encara un altre pas a tenir en compte, que és el de la litúrgia, o més concretament de la celebració litúrgica a la vida del cristià, el que el catecisme de l'Església Catòlica anomena la vida en Crist i que comprèn les obres de caritat, de pietat i d'apostolat. A nivell de la reforma ritual, és a dir, de la revisió dels llibres litúrgics, es pot considerar la Sacrosanctum Concilium com la carta de ciutadania de la reforma, és a dir, el text que oficialment en mana l'execució en els números 2 i 25 i dona els criteris bàsics que l'han de guiar, des del número 21 fins al número 40. Cal tenir present amb tot que de reformes en els llibres litúrgics ja se n'havien fet abans. De fet, la història dels llibres litúrgics és la història d'una realitat viva i per limitar-nos només al segle XX recordo la reforma de Pius X sobre el breviari, que li va costar una crítica dura d'un expert liturgista, Anton Baumstark, o la més famosa i més coneguda de Pius XII sobre la Setmana Santa. Entre els bisbes era més generalitzat el desig d'una reforma ritual que no pas el d'un replantejament doctrinal. De fet, en el dietari del pare Franquesa no abunden les referències a intervencions dels pares sobre temes doctrinals i encara, fent excepció de les grans figures, entre cometes, del concili, Bea, Koenig, Alfring, Montini, a la primera sessió, Lienard, Lercaro, fent excepció d'aquests,
La majoria de referències sobre els temes doctrinals estaven impostades en una teologia neoescolàstica que havia arribat força esllanguida al concili i que havia de ser sobrepassada ben aviat. Evidentment, la situació no era la mateixa a tot arreu i per quedar-nos a Europa les celebracions a Baviera eren prou diferents que a Itàlia i dins d'un mateix lloc variaven força d'una parròquia a l'altra. Sigui com sigui, alguns temes recollien el consens general, temes com l'ús de la llengua vernacle, la comunió sota les dues espècies, la concelebració, la simplificació d'alguns ritus, el fet de superar l'allunyament entre el poble fidel i el celebrant, recuperar la importància de l'homilia o la reducció del temps del dejuni eucarístic, així com una certa desconfiança envers les maniobres de la cúria romana, eren apuntats per diversos bisbes en les congregacions generals i reflectien un sentiment molt estès. Podem parlar, doncs, d'un ambient d'entusiasme, d'eufòria, un desig de canvis en un context d'optimisme antropològic, potser una mica ingenu. El pare Franquesa anota en el seu dietari les dificultats de vegades per entendre alguns dels qui parlaven, sobretot els portuguesos i els nord-americans. Diu literalment, els nord-americans i els portuguesos ningú no els entén. Parlaven en llatí, evidentment. I alguns espanyols que, a més, es feien notar per la pronunciació castellana del llatí, el gentium i el cena, el que nosaltres estem acostumats a la pronunciació italiana del llatí gentium i cena, mentre que els espanyols ho fan d'aquesta altra manera. El 13 de novembre de 1962, durant la 18a Congregació General, mentre els pares conciliars feien les propostes més variades de canvis i retocs en les celebracions, com he dit abans, el cardenal secretari d'Estat, Amleto Cicognani, anunciava que el papa, Joan XXIII, havia concedit afegir el nom de Sant Josep en el comunicantes del cànon, el cànon primer, que era l'únic en aquell moment, post nomen Mariae, i escriu el pare d'Albert. Sorpresa, la gent aplaudeix una mica. Anem al bar, que li deien el bar Iona, que era molt famós, es veu al concili. Diu, torna un bisbe australià que estava al costat del pare Franquesa, que tenia un tiquet d'observador i amb el qual es devia fer amistat perquè era impossible estar al costat del pare d'Albert gaire estona sense fer-s'hi amic. Diu, torna el d'Albert i diu, il concilio si fa fuori, finora l'unica riforma nella liturgia è un additamento. El concili es fa a fora, al bar. Diu, fins ara l'única reforma de la litúrgia, i ja feia setmanes que en parlaven, ha sigut precisament un afegit, que és afegir Sant Josep al cànon. Aquest australià en general, per les notes del pare d'Albert, rondinava tota l'estona. Per exemple, quan en un moment determinat es plantejava quan seria la segona sessió, i primer semblava que era el maig del 63, i aleshores aquest australià va començar a rondinar dient això és impossible, no pot ser, d'Austràlia no es pot venir aquí per 3 setmanes i això és massa. Al final el que diu, ja veig que el que volen és fer un concili d'europeus, però els altres, si ho fan d'aquesta manera no podrem venir. Encara una nota humorística, la mateixa barreja que trobem en la Sacrosanctum Concilium entre elements doctrinals i precisions rituals concretes s'havia donat ja en les intervencions dels pares conciliars, des dels que demanaven més precisió doctrinal en el text de l'esquema fins als que proposaven tota mena de canvis, passant pels que demanaven de deixar-ho tot igual com estava, sense faltar un toc d'humor. El 5 de novembre, per exemple, del 62, el pare d'Albert resumia les intervencions del concili i diu: un sud-americà, s'entén un bisbe sud-americà, parlar dels inconvenients de la comunió sota les dues espècies, llavis pintats, un mateix calze per tots, i sobretot parlar molt de la cullereta, i la cullereta amunt i la cullereta avall. Diu, caigué quelcom i alguns dels pares van dir, la cullereta. A més de tots els elements positius que van aportar els pares conciliars i els experts que els assessoraven, crec que hi ha alguns punts que no es van tenir prou en compte. Ho dic no tant per fer un retret, que seria, evidentment, absurd i pretensiós per part meva, com per mirar d'identificar alguns límits també de la Sacrosanctum Concilium i, sobretot, de la seva aplicació. Un dels punts més clars per mi és que no es van tenir presents les implicacions i les conseqüències antropològiques d'una reforma ritual de l'abast de la que s'anava a emprendre. Tocar dates del calendari, canviar ritus a un nivell tan profund que semblava que es creaven de bell nou,
té serioses repercussions en la manera com es percep la realitat de la celebració i el seu contingut. L'antropologia litúrgica ensenya que els ritus són el resultat d'un procés molt elaborat i molt delicat que té a la base uns valors, uns temes i uns models culturals acceptats i interioritzats. Tocar directament els ritus sense assegurar prèviament que això és el fruit de l'organització de valors, temes i models és molt perillós i pot portar a greus dificultats en la recepció de la reforma, com és el cas, per exemple, del sagrament de la reconciliació. Això cal afegir-hi que, pel que sembla, tampoc es va preveure el context sociopolític o cultural que s'apropava. És clar que ara, a 50 anys vista, és molt fàcil adonar-se'n i llavors no ho era gens. Vull dir que crec que els pares conciliars i els experts liturgistes que van redactar la Sacrosanctum Concilium no s'imaginaven el canvi cultural i social que esclataria pocs anys després, si bé és cert que molts dels experts que participaren en el concili foren els que després van dur a terme la reforma litúrgica. En tot cas, formaven part d'una generació formada en un context diferent i amb un rerefons prou allunyat dels qui després van aplicar la reforma. Hi ha un aspecte, per acabar aquest segon apartat, que ara ens podria passar per alt, i és la discordança entre el contingut del text que s'aprovà el 4 de desembre del 63 i l'estil celebratiu de l'època. Ho reflecteix molt bé el pare d'Albert en el seu dietari, que aquí em permeto llegir o citar extensament. Avui, diu el 4 de desembre del 63, certament que passarà com un dia gran en la història de l'Església i amb el temps es veurà que aquest dia ha marcat una fita en tota la vida, mentalitat i espiritualitat de l'Església. El pare d'Albert, que va ser un dels protagonistes de les festes de l'entronització del 47, jo li deia en broma que tenia una visió èpica de la història. Llàstima, diu, que el marc litúrgic hagi estat tan poc adequat. El papa ha entrat a Sant Pere en sèrie gestatòria. Els bisbes amb capa pluvial l'han aplaudit. El tron tapava tot l'altar. Tot plegat, diu, no ha començat gaire bé. La missa resada, subratllat, el resada, pel cardenal Tisserand, ha estat en part dialogada i en part amenitzada per la Sixtina. Aquí, evidentment, l'expressió amenitzada era maliciosa, escrita pel pare d'Albert. Naturalment, no hi ha hagut comunió. Després s'ha dit l'Atsumus, s'ha cantat el Veni Creator, s'han fet les votacions i s'ha llegit part de les Constitucions. Malgrat tot, hi ha hagut moments d'intensa emoció, tenint present i abstraient-se del que passava, pensant en el gran document promulgat. Mentre es feien les vocacions, s'ha cantat tot l'imaginable a l'època. Afortunadament encara no hi havia les guitarres. Benedictus, Magnificat, Ave Maris Stella, Ave Maria, sense cap estructuració ni lògica. I diu el pare d'Albert, quasi hauria estat millor resar el rosari. La funció ha desplegut a tots, els experts, liturgistes s'entén, i els observadors no catòlics. El pare d'Albert era molt sensible a la presència d'observadors no catòlics. En canvi, la Constitució els entusiasma. L'anunci del viatge del papa a Palestina, Pau VI, que va anunciar que aniria després de Nadal a Palestina, els ha agradat també. Això ha distret una mica de la mala impressió del restant. Tercer punt, què ens diu avui la Sacrosanctum Concilium? En primer lloc, ens cal recordar els objectius del Vaticà II, tal com els expressa el número 1. Fer créixer la vida cristiana, que les institucions sotmeses a canvis s'adaptin millor a les necessitats del nostre temps, afavorir tot el que pot ajudar a la unió de tots els que creuen en Crist, envigorir allò que ajuda a cridar tots els homes al si de l'Església. Continuen essent plenament vàlids, crec, els Alciora Principia i els punts doctrinals de cada capítol. Alguns punts han estat aprofundits i ampliats en documents posteriors, com per exemple la dimensió trinitària de la litúrgia o el valor de les imatges en la pietat dels fidels. Estic convençut que hi ha una riquesa doctrinal a descobrir o a retrobar en molts números de la Constitució sobre la litúrgia. Els grans temes bíblics i teològics descrits en l'apartat segon d'aquesta conferència constitueixen un fonament sòlid per situar la litúrgia en la teologia, en l'espiritualitat i en els sagrats cànons de la vida eclesial i personal. Seria bo, crec, redescobrir els criteris de la reforma i rellegir alguns punts concrets pel que fa a aquests criteris.
Cal destacar en aquest punt la recerca de l'equilibri entre tradició i progrés, la preferència per la celebració comunitària, el principi de subsidiarietat o participació diferenciada, la promoció de la participació activa, que no es faci excepció de persones, l'interès per trobar l'harmonia dels ritus que han de resplendir amb una noble senzillesa, promoure aquell efecte suau i viu de la Sagrada Escriptura, subratllar la unió íntima entre ritu i paraula amb una presència més abundant de l'Escriptura, l'ús i extensió del llatí i de la llengua vernacla, les possibilitats d'adaptació a les necessitats locals, sobretot a les missions. Respecte als punts concrets de la reforma, només em voldria referir a alguns punts: que es conservi i s'incrementi amb la màxima cura el patrimoni de la música sagrada, concretament el cant gregorià i la polifonia, la necessitat de respectar l'autoritat competent en la reglamentació de la Sagrada Litúrgia, la importància de la vida litúrgica de la diòcesi entorn del bisbe, l'ofici diví com a font de pietat i aliment de la pregària personal, vull dir laudes, vespre sobretot, i també l'ofici de lectura, i per tant la necessitat de fomentar la participació dels fidels a l'ofici diví, sobretot a vespres. Recordin que el moviment litúrgic, Don Baudouin, va començar a Bèlgica, postulava com un dels elements característics de les parròquies que es distingien per l'amor a la litúrgia, la celebració de les vespres del diumenge. El diumenge com a dia de festa primordial, i encara la valoració de l'orgue de tubs com a instrument musical tradicional, així com la necessitat de formació dels artistes, la formació artística dels clergues i el respecte a la llibertat d'estils artístics, mentre serveixin amb la deguda reverència i el degut honor als edificis sagrats i als ritus sagrats. I acabo amb una breu conclusió. Tal com explica la Sacrosanctum Concilium en el seu encapçalament, el Concili Vaticà II es proposava 4 grans objectius: l'envigoriment ad intra de la vida dels fidels, la reforma ritual i institucional, l'ecumenisme i l'evangelització, és a dir, la projecció ad extra. Per tal d'assolir-los, creia que havia de començar per la reforma i el fonament de la litúrgia, i així ho va fer. A 50 anys de la Sacrosanctum Concilium podem valorar molt positivament aquest document i allò que va significar. Cal situar-la en el context del moviment litúrgic del segle XX com un dels seus fruits més preuats. Les seves aportacions, tant a nivell doctrinal com a nivell dels criteris per a la reforma, continuen essent vàlides i serà bo rellegir-la per identificar aquells elements que encara han d'inspirar la vida litúrgica dels fidels i de les comunitats. Per situar-la millor en el corrent de la història, hem de tenir present no solament la seva història prèvia al moviment litúrgic, sinó també el desenvolupament posterior, com ha estat la promulgació dels llibres litúrgics nous, la 25º Annus de Joan Pau II amb motiu dels 25 anys de la Sacrosanctum Concilium, a la qual venia a dir els llibres litúrgics ja han estat publicats, ara cal aplicar-los, la promulgació del Catecisme de l'Església Catòlica, que en la primera secció de la segona part té una presentació teològicament riquíssima de la litúrgia, molt bonica, inspirada i feta, escrita en realitat, pel pare Jean Corbon, que també va escriure la 4ª part del Catecisme, i encara continua després amb llibres, sobretot la introducció a l'esperit de la litúrgia de Ratzinger. Acabo amb una reflexió general, vàlida, crec, per a tots els temps i, per tant, també pels nostres. Ens cal la modèstia de no creure que ara, gràcies a la nostra genialitat, descobrirem i posarem en pràctica el veritable cristianisme, i també la humilitat de rendir-se a la realitat, la humilitat que no inventa la realitat cristiana, sinó que la troba en la comunió sacramental de la fe de tots els temps, que ha anat creixent i desenvolupant-se orgànicament en la seva expressió celebrativa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ignasi, per aquesta esplèndida lliçó, profunda, ordenada i amena. I ara ens queda una estona per col·loqui. Sí, allà baix, sisplau. A veure si arriba mentrestant el micro.
l'estan preparant. El problema de la megafonia va ser un dels problemes del concili, expliquen. Al començament no funcionava, fins que el cardenal Spellman de Nova York va pagar una instal·lació especial. I diuen que després deia que quan cantava l'Stabat Mater deia videte si és dòlar, sicut dòlar meus. Allà, sisplau. A veure, són dues qüestions totalment diferents i la primera és arrel del plantejament de la litúrgia. Com ha dit, que comença amb la Sacrosanctum Concilium afirmant que és, per dir-ho així, parlant d'allò més important de la vivència de la fe cristiana. No sé ara com ha dit exactament, però vull dir, és plantejar un dubte o una paradoxa. És a dir, sense negar-ho en absolut, un és un cristià practicant i vivent també de la litúrgia, però fins a quin punt, quan li pregunten a Jesús, diu, quin és el manament més important? Estimar Déu i el proïsme, i aleshores, i què tal, i aleshores explica la paràbola del bon samarità i tal. I si tens alguna cosa que algú té contra teva, deixa l'ofrena en l'altar i vés-te'n a demanar perdó. Aleshores, fins a quin punt podem considerar que la litúrgia és allò, el cimal de tot i la font de tot, i no precisament l'amor? A veure, l'amor a Déu, sobre totes les coses, suposo que, clar, evidentment es manifesta en la litúrgia i es nodreix en la litúrgia, sí, no nego pas, però si haguéssim de situar també en els manaments, per dir-ho així, el nucli litúrgic, potser el trobarien en el tercer manament, però l'amor és el nucli de tot, que abarca tot i tal. O sigui, aquesta és una qüestió... I després plantejo en qualsevol cas l'altra qüestió que té molta més importància però que també em crida l'atenció i que voldria comentar. Me la fa després, val. Sí, respecte a això, jo diria aquest és un plantejament típicament occidental, que normalment tendeix a l'exclusió, out, o la litúrgia o la vida. I el plantejament pròpiament, diríem, cristià és més integrador, és la litúrgia i la vida. Aquí potser el llenguatge ens fa una mica de trampa, perquè normalment quan parlem de litúrgia entenem que parlem de les celebracions, del moment celebratiu. En realitat, almenys jo quan explico a classe què és la litúrgia, explico que la litúrgia, seguint els autors que he estudiat, és el conjunt del misteri de la salvació, el misteri de Déu que s'ha expressat i s'ha complert en Jesucrist, que troba un moment celebratiu en el qual es fa present la gràcia per l'acció de l'Esperit Sant i es dona glòria a Déu, i que incorpora també la vida. Per tant, és el conjunt. D'altra banda, per què és tan important i per què és primordial la litúrgia? Per una qüestió teològica, perquè si no cauríem fàcilment en el pelagianisme. És a dir, és important per la necessitat de la gràcia, no només per fer el bé, sinó per desitjar-lo. Per tant, i on rebem la gràcia de Déu? Doncs fonamentalment en la celebració dels sagraments i per tant en la celebració de la litúrgia. Per això diu la Sacrosanctum Concilium que la litúrgia és font de la vida cristiana, perquè d'aquí rebem la gràcia que després ens permetrà viure la vida cristiana, i també si mal perquè en el fons la vida de l'amor porta a la celebració en la comunitat. D'altra banda, l'expressió de l'amor a Déu, la millor expressió de l'amor a Déu és, per una banda, la seva glorificació i la seva adoració, i per altra banda, el servei als germans.
La segona pregunta? Sí. L'altra pregunta és totalment diferent i tal, però està relacionada amb la simbologia, amb el simbolisme. És una cosa que l'altre dia he comentat amb un altre participant també en aquestes conferències sobre el Vaticà II. Crida l'atenció, és a dir, el llenguatge religiós i tot, la litúrgia, a més, també és un llenguatge simbòlic, bàsic, essencial. També la vestimenta. Aleshores, com és possible i d'on procedeix de que els sacerdots, els bisbes, els cardenals, vesteixin una mena de vestimenta que a més té color negre? És a dir, és la negació del símbol. És a dir, el papa, per exemple, porta una blanca que és, fins i tot en altres aspectes, és la integració de tots els colors, i a part de la seva utilitat que es pot tacar i tal qüestió, però com és possible que el negre, és a dir, jo no m'imagino a Jesucrist vestit de negre. És a dir, com és possible? És a dir, és veritat que per a nosaltres no té res d'importància, a mi no m'importa, però què caram, si hem de, allò de que la dona del César no solament ha de ser, sinó semblar-lo, és a dir, si volem ser accessibles i tal, fins i tot en el color negre, sembla que aquí ens vesteixen els nostres enemics. Vull dir, ara estic exagerant, però vull dir perquè se n'adoni de la qüestió. Com és possible i d'on procedeix el color negre? I aquestes vestimentes dels cardenals que són, anomenen-les, per mi, ara parlo, ridícules. És a dir, això, diguem-ne, allunya. I si hem d'apropar i tal, com és que la vestimenta, que és un simbolisme evident, no es canvia per uns altres colors? Jo crec que s'ha de distingir, en això que diu vostè, cal distingir per una banda entre els vestits litúrgics i els vestits clericals. D'acord. En segon lloc, evidentment, cal tenir molt present la importància de la simbologia. Llavors, en els vestits litúrgics, precisament el color negre, que era més present en la litúrgia abans de la Reforma, en la litúrgia després de la Reforma ha quedat molt més reduït i a la pràctica es fa servir poquíssim o es pot fer servir per les misses de difunts i prou. Per tant, a l'hora de, quan jo penso en els colors litúrgics i en els vestits litúrgics i en la simbologia litúrgica, l'últim que se m'acut és pensar en el color negre. Després els colors i el perquè dels vestits del papa o dels cardenals jo ho posaria en el capítol de la història de l'Església, no en el capítol de la litúrgia. Sí, però... I per saber-ne més es pot matricular en un curs d'història de l'Església. No, ja hi vaig fer-ho, però... El papa va blanc des de que Pius V, que era dominic, va conservar l'hàbit. Ja està, és tan fàcil com això. Però no seria millor canviar la vestimenta dels clergues? Aviam, aquí, sisplau. Quina és la posició que va tenir Lefebvre amb tot aquest assumpte de la litúrgia? No ho he estudiat. Què ha passat? No ho he estudiat a fons, però m'imagino que no gaire favorable, evidentment. Però sí. Aquí hi ha un expert també en litúrgia que potser ho coneix, el director de l'Institut de Litúrgia, però en tot cas pel que jo he llegit tampoc no es va distingir per les crítiques a la Sacrosanctum Concilium en aquell moment. Val a dir que jo diria que la derivació o la crítica més forta de Monsenyor Lefebvre va venir, per exemple, més amb la Lumen Gentium i després amb la reforma litúrgica, no tant amb la Sacrosanctum Concilium. Sí, sobre el credo que resem a la missa, Nicea, segle IV. La temàtica, el contingut, realment arriba al cristià avui?
o aquest punt es va tenir una mica en compte o no es va dir que no es podia tocar? Depèn, és a dir, això com totes les coses. Respecte al credo, jo crec que hi ha dos elements a tenir en compte. En primer lloc, responent a la pregunta si arriba o no el cristià d'avui, depèn de la formació de cada persona i depèn de la catequesi i la mistagogia que hagi tingut o que hagi rebut aquesta persona. Si es fa una bona catequesi i una bona mistagogia, jo crec que es pot explicar el contingut del credo perfectament. L'altra cosa que cal tenir present en el credo és que en el credo estem tocant el nucli de la nostra fe, que evidentment es concreta en una expressió lingüística, en una expressió determinada, que en part és d'autora del propi temps, però que és el que nosaltres per la fe reconeixem que és l'expressió que recull la fe de l'Església. Per tant, el credo, en principi, no es toca en la comunió de l'Església. Per tant, jo crec que el que ens cal fer és explicar-lo i fer mistagogia. No veig cap mà. Alguna altra pregunta? Aquí, sisplau. Sí, jo volia dir algunes altres coses, però no les diré totes. A veure, jo recordo que no era tan jove com vostè, però era molt jove, tenia 17 anys quan va començar el concili, i recordo que jo era a Roma i vaig poder assistir a la sessió inaugural, etc. I recordo que parlant amb un cardenal, que era d'un tarannà social molt avançat, ens donava com el gran avenç de la reforma litúrgica el fet que s'haguessin suprimit o que suprimissin les 3 Ave Maries finals i celebrar de cara al poble. Les dues grans avenços, era un senyor molt obert i molt progressista. Clar, vol dir que el punt de partida era un punt molt baix, per dir-ho així, molt rubricista, com deia vostè, molt estàtic. El camí que s'ha recorregut, gràcies al concili, penso que és molt, però que en aquest moment les comunitats cristianes van més enllà. De manera que jo m'afegiria a la proposta que va fer mossèn Rovira Belloso el primer dia, que potser estem preparant ja el camí per un Vaticà III, perquè és que hi ha moltes coses que en aquest moment el concili potser ja queda curt, sabent que es tractava, com deia vostè, d'un text equilibrat o d'un text compensat de tendències molt diverses, etc. Per altra banda, volia dir, relacionat amb això, aquelles dues hermenèutiques que vostè ha citat, preses, penso, m'ha dit que de l'actual papa, que no sé si parlava com a papa o com a teòleg, però és igual. Com a papa. Com a papa. Clar, aquestes dues hermenèutiques, jo modestament, i sense... Voldria dir que en aquell moment hi havia dues hermenèutiques que eren la de l'immobilisme, tipificat en el cardenal Ottaviani, el lema episcopal del qual era Semper Idem, que és prou significatiu, que subscriurien o haguessin pogut subscriure una bona part dels bisbes, particularment els espanyols, i... No tots. No tots, però el to el donaven així. Els bisbes espanyols a l'Observatorio Romano i a totes les publicacions d'aquell moment donen una imatge bastant penosa. Probablement, sí. Sí, i aleshores, clar, l'altre era el moviment reformista. Jo no diria que rupturista, o sigui, a mi aquesta terminologia rupturista potser té un matís desqualificatiu que no m'agrada. Per tant, jo diria que era o immobilisme o canvi, i en aquell moment l'immobilisme estava molt ben representat a la Cúria Vaticana i amb un estol de bisbes i cardenals, i per sort, i jo diria per gràcia de Déu, hi havia tota una colla de bisbes, de cardenals, que vostè ha citat, una llista molt més llarga, però bastant llarga i molt més, que representaven aquesta ala més amb la línia de Joan XXIII, llegim els signes dels temps i veure què ens diu l'esperit a través d'aquests signes. Aquesta era la meva intervenció i no sé si això es presta per un comentari o pregunta. Només voldria comentar una cosa. Quan m'he referit a aquestes dues hermenèutiques del concili, en aquesta locució de Benet XVI no es refereix als pares que participaven en el concili, sinó que es refereix als autors que després del concili han interpretat els textos del concili. Per tant, l'hermenèutica de la ruptura o l'hermenèutica de la reforma es refereix a la lectura que es fa després del concili. No es referia als pares que hi participaven, que segurament
estaven en la línia del que diu vostè, bàsicament d'aquests dos elements. Després jo sí que diria, comentant el primer punt, sí que la impressió és que, evidentment, hi havia, és a dir, el nivell de preparació respecte concretament al tema de la litúrgia era molt diferent en els experts que havien participat a la comissió preparatòria i que feia anys que treballaven amb això, que ho tenien molt per mà, que ho havien elaborat molt, penso en pare Bagazzini, Martí Mort, Hengui, etc., el mateix pare Franquesa, que respecte a bona part dels bisbes que no havien treballat tant això. El que passa és que, jo diria, els experts van tenir la traça d'explicar als bisbes això i convèncer-los i ho van aprovar. De fet, en el dietari del pare Franquesa, un dels elements que crida l'atenció és que es passava el dia anant d'una banda a l'altra de Roma presentant vòtums en els bisbes, i va escrivint, he parlat amb el cardenal tal perquè presenti, he parlat amb el bisbe tal perquè potser ho farà el de Solsona, potser ho farà aquell, i evidentment buscaven els que podien ser més receptius per anar passant tot això, i a base de conferències i d'això van aconseguir que després, diríem, passés el text. No? Ara sembla que no hi ha cap paraula demanada. Aprofito per fer jo una pregunta ingènua. Què diries als que diuen que la reforma litúrgica ha estat un fracàs? Els hi preguntaria què volen dir. Suposo que el que volen dir sobretot és que el llenguatge litúrgic és cada vegada més estrany a la gent d'avui. Han d'estar molt iniciats perquè entenguin alguna cosa. Si volen dir això, jo els diria que no hi estic d'acord, perquè la meva experiència personal és que quan el llenguatge litúrgic es fa servir d'acord amb els llibres litúrgics, coneixent el llenguatge bíblic, que en el fons és la base de tot això, i s'explica amb una certa traça o amb una certa mistagogia, funciona i la gent ho entén perfectament, perquè a última hora els elements que fa servir la litúrgia són elements presos de la naturalesa, el foc, l'aigua, el perfum, els colors, el so, i els textos, evidentment, són textos arrelats que parteixen dels temes bíblics i, per tant, del llenguatge bíblic i que necessiten o reclamen una catequesi i una iniciació. Però jo crec que això forma part de la vida cristiana. Si volguessin dir això, jo contestaria això. Alguna altra pregunta? Bé, doncs acabem aquí. Moltes gràcies i fins el dia que ve. Moltes gràcies a vostès una vegada més. Gràcies.